període de guerra, el govern de Níger va prohibir que els tuaregs toquessin la guitarra. Això el va convertir en un heroi local i en una estrella que els crítics de tot el món han comparat amb Hendrix o Santana. Bombino porta el seu blues del desert i les seves guitarres hipnòtiques a l'Auditori de Girona.